sigui ou. És el que és senzill, de 32 temps, però que té 3 reinicis a la primera, tercera i cinquena paret. Comencem amb talons i amb rumba. Amb el peu dret, taló, taló, pas costat davant i pas costat darrere. 7, 8, taló dret, taló esquerre, pas costat davant, pas costat darrere, coaster step. Tornem-hi, primera secció, 7, 8, 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. Endavant, dos passos que es poden fer amb un clap al mig. 1 i 2 i 3 i 4. Sí? Vinga, tot. Taló, taló, anem més a poc a poc, 7, 8, 1 i 2 i pas costat davant, pas costat darrere, coaster step. Pas, pas, rockstep, pas. Endavant, mireu-me a mi si voleu, farem els shuffles front sincopats amb el pas darrere, pas, triquem, pas darrere, pas, toquem. No com dos shuffles normals, sinó més de pressa, eh? 1 i 2 i 3 i 4. I 5, 6, 7 i 8. Avancem el peu dret. Peu dret endavant, peu esquerre endavant, sorry, triple amb el dret, pas, lock, pas, pas, lock, pas, stop, i cross. Pas, pas, giro, pas. Reinici segona paret. Taló, taló, rumba. Mm? Tornem-hi, aquesta primera secció, vinga. 7, 8, taló, taló, pas costat davant, pas costat darrere, coaster step, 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 rock step, pas, pas, lock, pas, i pas, lock, pas, stop, pas, cross, pas, giro, giro, pas. Ah, aquí sí, eh? Allà no. Sí o no? Fem-lo aquí un moment. Fem-lo amb aquesta paret. I anirem més a poc, eh? Vinga, taló dret. Oblideu-vos de picar de mans, si no voleu, fins que tingueu el ball après. Després ja ho farem. 7, 8, taló, taló, pas costat davant, pas costat darrere, coaster step, pas, pas, rock step, pas, pas i pas i pas i piquem, creuem, pas, pas, giro, pas. Sí? Millor? Es tracta de picar al costat del dret, quan faig els triples endavant. El que passa és que anirem ràpid, quan pico, amb el mateix peu dret que pico, faig un pas i creuo, un altre pas, i després el pas, giro, pas. I ja estem aquí per o començar el ball o continuar la tercera paret. Som-hi, vinga. Farem aquesta primera fins al punt del reinici i farem la segona. Taló, taló, 7, 8, 1 i 2 i pas costat davant. 5 i 6 i 7 i 8. 1 i 2 i 3 i 4. 5 i 6 i 7 i 8. I 1, 2, 3 i 4. Segona paret, reinici. Taló, taló, rumba. 7, 8, taló, taló, pas costat davant. Pas costat darrere, coaster step. I 1, 2, 3 i 4, 1 i 2 i 3 i stop, cross, pas, pas, giro, pas. Següents passos per acabar el ball, els voleu fer aquí o no? Mireu-me, mireu-me, no? Doncs vinga. Tornem a fer dos triples, com en aquest cas dos triples normals. Estem amb el peu esquerre, 1, 2, 3 i 1, 2, 3. Rock, rock, 1, 2, darrere i davant. Rock step davant i darrere i tanquem. Prou. Tornem-hi. Peu dret. 1 i 2 i 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Rock i davant i darrere i tanquem. Rock. Quan fem el rock, per davant. Quan fem aquest rock, l'últim és per davant el primer, per darrere el segon i tanquem amb el tercer. I tornem a començar amb els talons. Provem-ho, triple, 7, 8, 1 i 2, 3 i 4, davant i costat, darrere i davant. Rock step creuem i darrere i tanquem, taló, taló, rumba endavant. Esteu molt endavant avui, no? Trepetja! Si no, tu veus la càmera aquí, tu t'hi vols posar davant. El que passa que la veïna hi surt, no, veig, aquí hi surt, eh? Sí, segur. Sí, aquí surt, sí. Salut. Això passarà amb aquella paret d'allà.
Per tant, acabem de fer el reinici i farem aquest final. Reinici, segona paret, taló, taló, 7, 8, taló, taló, pas costat davant, pas costat darrere, amb coaster, step, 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 rock, step, girem, pas, lock, pas, pas, lock, pas, stop i cross, pas, pas, giro triples, 1 i 2, 3 i rocks, davant i costat, darrere i davant, rock i per davant i per darrere i tanquem. Ok, tercera, aquí, aquesta torna a tenir el reinici després del cross i la primera volta. 7, 8, taló, taló, pas costat davant, pas costat darrere, amb un coaster, step, pas, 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 giro, pas, step i dos i tres i stomp i cross, pas, reinici, taló, taló, rumba box davant, coaster, dos passos, un, dos, tres i triples, i un i dos i tres i stop, cross, pas i escenari, triples, rock davant, davant i costat, darrere i davant, rock i davant i darrere i tanquem. Cinquena, rumba. Coaster. Dos passos, un, dos, tres i quatre, un i dos i tres i stop. Cross, pas, reinici últim, taló, taló, frena dues més. Coaster, dos passos. Un i dos i tres i un stop, un cross, un pas, pas, giro triples, rocks, ai Marc, un i dos i tres i tanquem, taló, taló, pas costat davant, coaster step, dos, escenari, un i dos i tres i stop, creuem, pas, pas, giro pas, triples endavant, rock endavant, costat, darrere i davant, i rock i davant, i darrere i tanquem. Aquest tanquem últim, eh? Aquest tanquem... Què d'altre?